Hola, molt bones. Avui farem una sessió de postures o asanes de forma individualitzada. És a dir, ens concentrarem cada vegada en una sola postura i mirarem de corregir els errors per tal de quedar alineats de la millor manera possible. El que passa és que moltes vegades, durant la classe de ioga, estem més pendents de la respiració o de la seqüència de quina postura ve després i ens oblidem de fer la asana de forma més pausada i amb la millor manera possible. Molt bones! Benvinguts al meu canal de Yoga Om. Soc l'Olga Monge i en aquest espai us compartiré la meva pràctica personal de ioga perquè us animeu a iniciar-vos en aquesta disciplina mil·lenària. Comencem! Aleshores, en aquest cas, començarem per la postura de la muntanya o Tadasana, que és una de les principals. Ens col·loquem de peu, les cames, els peus estan paral·lels a l'amplada de les nostres caderes. La pelvis està basculada lleugerament, els ombros els rotem cap a dalt i enrere perquè quedin allunyats de les orelles i els braços els col·loquem paral·lels al tronc i allargarem tota l'esquena, tota la columna. La coronilla vol arribar al cel i la barbeta s'inclina lleugerament, queda paral·lela al terra i respirem de forma rítmica. En aquesta postura tinc els quàdriceps actius, els peus ben recolzats amb els 10 dits dels peus apoyats. Tenim l'estómac actiu, protegit per la basculació de la pelvis. I ara tenim l'ajuda del meu company Carlos, que ens servirà de model per corregir els possibles errors. Molt bé, doncs com ja saps farem la posició de Tadasana o la postura de la muntanya. Molt bé, el que corregiríem aquí, tot i que la postura de per si ja està força bé, seria posar els peus que quedin paral·lels. Els dits grossos del peu han d'estar paral·lels entre si, a l'amplada de les caderes. També es pot fer aquesta postura amb els peus junts. D'aquesta manera activem els quàdriceps. Els rotem lleugerament cap a l'interior. Molt bé. Per activar l'estómac, basculem lleugerament la pelvis i així protegeix tant les nostres lumbars com la part frontal de l'estómac. Els ombres estan molt bé, correctes, allunyats de les orelles i de forma relaxada. Els braços queden allargats, paral·lels al tronc. La barbeta està en paral·lel al terra. En aquest cas, la postura és perfecta. Moltes gràcies. I ara el Carlos ens farà la mateixa postura de perfil perquè tinguem un altre angle de visió. Molt bé, la postura inicial està correcta, però hi ha algunes coses per corregir. Com hem dit abans, els peus han d'estar paral·lels perquè les cames quedin actives, els 10 dits dels peus apoyats. La postura de la panxa, l'estómac ha d'estar actiu, hem de bascular la pelvis, recorda perquè quedi l'esquena més recta. I, exacte, la coronilla vol anar cap al cel, però la barbeta no puja, ha de quedar paral·lela al terra. Els ombros els rotem lleugerament cap enrere i es queden relaxats, que queden lluny de les orelles, i els braços quedaran paral·lels. Molt bé, perfecte, moltes gràcies.